En aquest videotutorial veurem les diferents possibilitats que ens ofereix el LibreOffice Calc per tal d'imprimir el contingut que hem introduït en diferents fulls d'un document. De fet, el procés per imprimir en el Calc és molt similar al d'altres aplicacions, com per exemple el Writer o l'Impress. Hi ha una diferència i és que l'àrea d'impressió, si bé en els fulls de càlculs o a les presentacions multimèdies ja ve predeterminada, tot i que es pot canviar, doncs en el calc depèn tant del nombre de cel·les que estem utilitzant com de les dimensions de cada cel·la, és a dir, de la seva amplada i de la seva alçada. Per tal d'imprimir un document de calc, ens haurem d'adreçar al menú Fitxer i seleccionar l'opció Imprimeix. També podem accedir a aquest quadre de diàleg mitjançant la combinació de tecles Ctrl+P. D'aquesta manera veiem una interfície en la qual podem seleccionar diferents impressores que tinguem instal·lades al nostre ordinador, podem determinar quina part del document volem imprimir, és a dir, si volem imprimir tots els fulls d'un document, en el cas que sigui un document que té diversos fulls, si únicament volem imprimir els fulls seleccionats, d'aquesta manera prèviament haurem d'haver seleccionat els fulls que volem imprimir, o si únicament volem imprimir les cel·les seleccionades en el cas que haguem prèviament seleccionat un rang de cel·les. També podem establir el nombre de pàgines que volem imprimir, si volem imprimir totes les pàgines que es generen d'un document, o seleccionar individualment un determinat rang de pàgines. Podem establir l'ordre en què ens imprimeixi les diferents pàgines. Això és especialment útil en el cas que estiguem imprimint un document que té moltes pàgines. D'aquesta manera podem establir que a l'imprimir-s'hi ja queden ordenades, podem establir el nombre de còpies i en el cas que vulguem fer més d'una còpia podem establir que aquestes s'intercalin, és a dir, que s'imprimeixi primer tot un joc, després un altre joc i així successivament, o bé que primer s'imprimeixin el primer full, tots els fulls, totes les còpies del primer full, després totes les còpies del segon full i així successivament. Un botó important de la pestanya general del quadre de diàleg Imprimeix és el de propietats. Quan fem clic al damunt d'aquest botó se'ns obre un quadre de diàleg en el qual, en funció de la impressora, ens mostra les opcions d'impressió que ens ofereix aquest model d'impressora. En aquest cas podem modificar el tamany del paper, el número de còpies, l'orientació, etc. Finalment, si ens adrecem a l'opció Format de pàgines, veiem que també ens dona l'opció d'imprimir dues o més pàgines dins d'un sol full de paper. D'aquesta manera, si anem seleccionant la quantitat de pàgines per full que volem imprimir, a la part esquerra ens mostra una previsualització de com quedarà la impressió. I això és tot.